Jo, que una part important del meu treball he intentat sempre dissoldre el que podríem anomenar els espais expositius, coses que estan en una sala d'exposicions, després passen dalt de l'escenari o a l'inrevés, objectes que estan a l'escenari passen a les sales d'exposicions. És interessant remarcar que als anys 80 al teatre hi havia una col·laboració molt important de les arts plàstiques. I en els anys 80 les arts plàstiques fan un gir i miren cap al teatre. Aquesta actitud, diguem-ne, més festiva que teníem els artistes als anys 80, potser ara es veu des d'una altra perspectiva, però jo penso que la naturalesa de l'art sempre ha estat en crisi, l'art sempre està en crisi, per tant, no és que ara en aquest moment sigui els problemes que hi ha de la Covid o la pandèmia i la crisi econòmica, etcètera, etcètera, però que l'art sempre ha estat en crisi. Jo crec que la crisi de l'art actual és una crisi de sistema, sistemàtica, de sistema, no? No és una crisi concretament de les arts plàstiques, sinó que és un tema sistèmic del món. El que ha de canviar és la mirada dels homes i les dones sobre el món. Tinc la sort de ser professor a l'Institut del Teatre de Escenografia i veig de tot, com tothom suposo que és docent, no? Però jo veig que hi ha gent que té una mirada i una capacitat important i interessant sobre les coses i sobre el món. Jo crec que els artistes no hem de confiar ni en els polítics ni en el mercat.